Hola, em dic Arnau Martí i us explicaré el regne de la fantasia, el primer viatge. Escrit per Jerónimo Stilton, il·lustrat per Roberta Bianchi. Aquest llibre tracta d'una aventura al regne de la fantasia. I es diu així perquè hi ha 8 regnes fantàstics amb aventures esperanta. Cada regne té uns personatges diferents, el seu estil de fantasia. A mi m'agraden molt les 8 olors que hi ha. Espero que el llegiu perquè us agradarà. Gràcies per escoltar-me. Adeu!